Encetem avui la segona part de la jornada en commemoració del centenari del doctor Antoni Maria Badia i Margarit, membre de la secció filològica des de l'any 1968. El 1968 va esdevenir membre adjunt i el 1977 membre numerari. I va presidir la secció filològica durant dos mandats, des de 1989, en començar la jornada amb una presentació inaugural amb les autoritats que hi van intervenir, el president de l'Institut, la consellera de Cultura i el comissari de l'any Badia. Avui ho farem més aviat entre persones especialitzades, entre persones que ens hem dedicat bàsicament a la lingüística. Per tant, li hem demanat també a Carles Duarte, comissari de l'any, que vulgui cooperar, que vulgui acompanyar-me en la inauguració molt breu de la jornada d'avui. Què perseguim en aquest congrés? Quan la secció filològica, a través de la comissió que vam seleccionar perquè preparés el centenari del doctor Badia, formada per Joan Martí, per Josep Moran, per Joan Beny, per Gemma Rigau i per mi mateixa, vam pensar que en lloc d'oferir una visió de Badia des d'allò que havia fet, podíem canviar de perspectiva i oferir una visió nova de Badia. És a dir, què queda de Badia? Quines idees va, per dir-ho d'alguna manera, va sembrar, va posar la llavor Badia a través dels seus escrits que en les distintes branques de la lingüística que avui realitzen els investigadors més joves i més sènior, però fonamentalment els més joves, i convidar a participar com a conferenciants persones que no havien estat deixebles directes del doctor Badia. Aquesta és la raó de la primera part de la raó de la jornada d'avui. L'any 2016, en la sessió en memòria d'Antoni Maria Badia i Margarit, després d'un any de la seva defunció, vam fer ja un repàs del vessant humà, cívic, científic de Badia. S'han fet repassos també de l'obra de Badia, la revista Anthropos n'és un exemple, i en aquesta jornada el que farem serà, en primer lloc, revisar, com ja hem dit, la petjada de Badia en la lingüística, repartit al matí en dues sessions. La primera dedicada a fonètica i fonologia, morfologia i gramàtica, i la segona a sociolingüística, història de la llengua i gramàtica històrica, dialectologia i onomàstica. En una segona part, que serà després de dinar, analitzarem el llegat de Badia a l'Institut d'Estudis Catalans i en l'àmbit internacional. I tancarem la jornada amb contribucions que mostren que Badia, des d'un punt de vista personal, humà, científic, va deixar, però també personal, sobretot en aquest cas, va deixar petjada a través de les associacions i les miscel·lànies que se li van dedicar. Jo vull donar-vos les gràcies a tots que vulgueu seguir avui també aquesta jornada, ja som 50 que hi estem connectats, i cedeixo la paraula al comissari Carles Duarte, perquè faci, ens digui unes paraules breus. Carles, tens la paraula. Moltes gràcies, presidenta. Molt bon dia. El professor Badia era un home cívic, arrelat al país, un home d'ideals profuns, però sobretot era un home d'acadèmia, era un home d'universitat. La seva trajectòria ho palesa al llarg dels anys. I és per això que queda totalment justificada i trobo del tot encertada el plantejament o la jornada que avui se celebrarà, que avui es durà a terme. Per què? Doncs perquè el que fa és posar en relleu, com explicava ara la presidenta de la secció filològica,
el treball que va fer el doctor Badia des d'un moment històric marcat per la fi de la Guerra Civil, per una universitat de Barcelona que havia quedat deserta de ciència lingüística destinada a l'estudi del català, i on ell va assumir la responsabilitat d'impulsar tot un ventall d'accions i d'àmbits on l'estudi sobre la llengua catalana s'havia de desenvolupar. I és, per tant, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva que, com deia, d'una manera molt, molt encertada, la secció filològica ha plantejat aquesta jornada en aquest recorregut sobre vessants diferents de l'obra científica del doctor Badia. Jo crec que, per tant, el que cal és agrair molt sincerament la secció filològica i el grup organitzador d'aquest simposi a la concepció, a l'esforç que hi han destinat i, evidentment, a totes les persones que intervindran en el sentit que ens explicava la presidenta, posar en relleu i en contrast l'obra del doctor Badia des de la mirada del present. La nostra gratitud i tota l'atenció per seguir de prop les intervencions que es duran a terme. Moltes gràcies, Carles Duarte, per les teves paraules, dites a més des de l'interès del científic, però també des de l'estimació com a persona. I ara, si us sembla, passem directament ja a presentar els tres conferenciants que parlaran a continuació, Josefina Carrera, Maria Rosa Lloret i Anna Bartra, que ens parlaran del llegat de Badia a la lingüística, la primera part, diguem-ne la part de sincrònica, més sincrònica de la lingüística, i començarem per Josefina Carrera. Josefina Carrera es va llicenciar en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona, on també va cursar un màster en pertorbacions del llenguatge i l'audició. Ha participat en obres de logopèdia vista des de la lingüística. Treballa fonamentalment en fonètica, en variació i en ensenyament de la fonètica, que és una de les característiques de Josefina Carrera, l'ensenyament de la fonètica. L'any 1999 es doctorà amb una tesi, l'alternança AE al Segrià, dirigida per Lídia Pons i Joan Julià Munné. I aprofito en aquest moment que citem, esmentem el professor Joan Julià Munné per retre-li homenatge i record, perquè ell havia de participar en aquesta jornada, i després de la seva mort sobtada el dia 8 de juliol d'aquest mateix any, vam demanar a una de les seves deixebles, Josefina Carrera, si volia prendre el relleu i alhora retre-li també homenatge amb aquest relleu. Josefina Carrera ha participat en diversos projectes finançats i vull destacar simplement que juntament amb Clàudia Pons és responsable de l'espai web Els Sons del Català en línia, que és un projecte que va impulsar Joan Solà i que pretén facilitar l'ensenyament de la fonètica. Actualment imparteix docència a la Universitat de Barcelona, com també en va impartir a la Universitat de Lleida durant els anys 2000 i 2004. Tens la paraula, doncs, Josefina, i moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Bé, molt bon dia a tothom i moltes gràcies, senyora presidenta de la secció filològica. Primer de tot, m'agradaria començar amb la citació del títol d'una necrològica que el doctor Badia i Margarit va escriure en la mort de Salvador Espriu l'any 1985. Diu així: si el gra de blat no mor, no lleva fruit. Jo avui no hauria d'estar aquí presentant aquesta comunicació. I en el decurs d'aquesta comunicació el que faré serà intentar desgranar el fruit que el doctor Badia va sembrar en el món de la filologia catalana. I ho faré des d'una mirada que potser hauria pogut fer Joan Julià Munné.
Ell era un gran coneixedor de la història de la fonètica catalana i hauria pogut fer una presentació molt original i rigorosa. Dit això, començaré amb una classificació sobre l'evolució de les ciències fonètiques amb una aproximació cronològica que va dur a terme l'any 1998 en un llibre publicat per Miquel Àngel Pradilla, editat per Miquel Àngel Pradilla. Aquí trobem cinc fases. A la tercera fase hi ha una part que es diu la fonètica de postguerra, Badia, Moll, Sánchez i Coromines. I la quarta parla de la modernitat amb Badia, Cerdà i Rafel. Em referiré, doncs, a aquestes parts. Primera, parlant d'aquests tres llocs on el doctor Badia va fer estada. Abans, però, seguint la classificació de Fugge sobre la història de la fonètica i fonologia a Europa, podem dividir els fonetistes en dos blocs. Els fonetistes clàssics, que ell anomena clàssics, que estaven enfocats en l'aprenentatge de la pronunciació i la fonètica articulatòria, partien d'una fonètica aplicada i entre els quals podem trobar Sweet, Passig, Espercent i Jones, i de l'altre costat, fonetistes experimentals que partien dels mètodes de les ciències naturals i estudiaven aspectes articulatoris i acústics de la parla amb utillatge universal, instrumental. Perdó. I aquí trobem Rousselot, Kipling i Meyer en diferents llocs d'Europa. Per què m'interessa aquesta visió? Doncs perquè a Alemanya, a Hamburg concretament, i a Bonn, hi havia uns laboratoris de fonètica que eren com exponents principals d'aquesta visió experimental de la fonètica. I a Bonn, de la Cerdà i Menjarà, van mostrar la dificultat que hi havia a l'hora de segmentar el flux de la parla en sons. De la Cerdà va crear l'any 36 un laboratori de fonètica a Coimbra. I aquí és on comença el periple del doctor Badia i Margarit en el món de la fonètica experimental. A Coimbra, Armando de la Cerdà va crear un laboratori que era referència mundial per aquella època. Hi anaven investigadors de moltes universitats, universitats molt pioneres, i aquí ell és on va desenvolupar estudis amb un aparell que ell mateix havia creat a Alemanya, que és el policromògraf. Aquest policromògraf superava amb escreix els quimògrafs inicials que s'havien utilitzat per analitzar els sons. I a partir d'aquí, Badia, l'estiu de l'any 45, fa una estada a Coimbra i, juntament amb el professor de la Cerdà, escriuen un llibre titulat Estudios de fonètica i fonologia catalanes, que es va publicar l'any 48 a Madrid. Què té aquest llibre d'important? Doncs aquest llibre és un intent de posar el català en un punt el més modern possible dins de la fonètica experimental. Utilitza un corpus com aquest corpus que tenim aquí detallat, amb una sèrie de mots enregistrats i repetits tres vegades en dues modalitats oracionals diferents, la informativa i la interrogativa. Les paraules, tal com veiem, es classifiquen en monosíl·labs i paraules polisíl·labes de dos, sis síl·labes, classificades segons els diferents accents, paraules agudes, greus i esdrúixoles. L'aportació, diríem, més rellevant d'aquest llibre és que és això que veieu aquí a la pantalla. Són representacions tonals dels mots analitzats cromogràficament. Per què dic això? Doncs perquè fins
aquí, en aquest moment, l'entonació del català no havia estat objecte d'estudi i menys, o sigui, sí que havia estat objecte d'estudi, però no havia estat objecte d'estudi experimentalment parlant. Llavors, Bernils, l'any 2016, al Bolletí de Dialectologia, ja publica un article en què proposa una sèrie de notacions musicals per transcriure l'entonació del català. Va dir, amb aquest mètode cromogràfic, pot, observem, per exemple, en aquesta imatge, la corba de la frase, de la paraula aconsellar, la corba informativa, i en la paraula aconsellar amb pregunta, la corba interrogativa. I el mateix tenim amb avió, o amb diplomàtica. Llavors, aquesta presentació de entonativa del català, per tant, diríem que és la primera que ens aporta Badia. Què més tenim en aquest llibre? En aquest llibre tenim classificacions cromogràfiques al voltant dels tons, de les durades, de les vocals, etc, etc. Però diríem que la part que a mi m'ha semblat més rellevant és aquesta. Badia Margarit, en aquesta estada que va fer, va poder conèixer a fons el mètode que utilitzava de la Cerda a Coïmbra. I justament en fa una ressenya d'un llibre que Armando de la Cerda i Maria Josefa Canellada havien publicat sobre els comportaments tonals vocàlics en espanyol i portuguès. I m'agradaria destacar com el doctor Badia considera d'important aquest mètode. Diu, entre les diferents tendències de la fonètica experimental moderna, cal situar en un lloc destacat la que representa el professor Lacerda de la Universitat de Coïmbra. La seva escola, podríem dir que es caracteritza per una doble metodologia, que refereix tant al procediment de registrar el so com a la interpretació dels registres obtinguts. El primer mètode es basa en l'anomenat cromògraf Lacerda, que representa una veritable superació dels quimògrafs que hom ha utilitzat durant llargues anyades d'investigació, tota vegada que evita el frec o el contacte material de l'agulla amb el tambor, amb la qual cosa el registre més lliure descriu unes corbes més acusades. El segon mètode, i aquí és on m'interessa molt aquesta reflexió, es refereix a la interpretació dels registres fonètics obtinguts o cromogrames. En aquest punt hem de fer notar que la posició del professor Lacerda pot relacionar-se amb la nova fonologia, que es fixa en els matisos intencionals dels fonemes, la realitat fonètica dels quals diferirà segons les circumstàncies. Una nova fonologia amb matisos intencionals dels fonemes que difereix segons les circumstàncies. Aquí, des del meu punt de vista, Badia i Margarit albira una nova manera d'entendre el món sonor, una nova manera que es veurà acomplerta anys després, la sociolingüística variacionista, la fonètica de laboratori, la fonologia de laboratori i fins i tot la sociofonètica cognitiva. Llavors, què queda d'aquesta representació experimental de l'entonació? Doncs hi ha hagut molts anys de foscor perquè ha sigut un tema molt difícil d'estudiar, l'entonació, però actualment, gràcies als avenços tecnològics i als avenços en les teories, podem tenir el català representat des del punt de vista de l'entonació i molt ben representat. Aquí teniu a tall d'exemple, només algunes de les pàgines web en què es presenten aspectes del català, ja sigui de descripció, com és en l'Atles Interactiu de l'Entonació del Català o l'Atles Multimèdia de la Prosòdia de l'Espai Romànic
o l'Atles Interactiu de l'Entonació Romànica, com també mètodes d'etiquetatge prosòdic i recerca en entonació i parla. El segon punt que voldria desenvolupar és el que es va iniciar a Zúric l'any 50. Seguint amb aquesta beca que havia obtingut a Coïmbra, li van donar una altra beca al doctor Badia per anar a Zúric a completar la seva formació experimental. I allà va poder treballar amb el quimògraf elèctric, que era un quimògraf que superava els primers quimògrafs que s'havien utilitzat de la mà de Barnils, per exemple, tal com el teniu aquí a la fotografia. Ell va utilitzar un quimògraf elèctric, tal com he dit, i el que va fer va ser elaborar, a més, una sèrie de palatogrames gràcies a l'ajut de Brunner i al curs de fonètica que va seguir a la Universitat de Zúric, tal com ell mateix explica. Veiem aquí el resultat de la seva aportació en la representació palatogràfica dels sons del català. I observem que el punt d'articulació d'aquestes consonants ròtiques que estan representades en els palatogrames, en la part superior tenim les dents i en la part posterior tindríem el val del paladar, doncs aquí observem que és la mateixa descripció la que es troba a Barnils, que a Badia, que fins i tot a Recasens en l'última, en el seu treball més de síntesi de cloenda d'aquests estudis experimentals sobre el català. Tenim, a més, descripcions de variabilitat, és a dir, representacions de la variabilitat d'alguns sons. Encara en els sons ròtics, la bategant, Barnils ja observa que en aquesta part d'aquí l'aire surt sense gaire impediment. Per tant, ja està, d'alguna manera, presentant una articulació aproximant. I Badia presenta aquestes articulacions, diríem, les que tenim a pares sense marcades, sense ser marcades, sí? Amb contacte lingual, seria aquesta d'aquí, i aquí amb absència de contacte lingual. I aquesta absència de contacte lingual la transcriu amb un símbol fonètic que mostra el caràcter aproximant d'aquesta consonant, tal com avui en el Manual of Catalan Linguistics descriu Nicolau Dols. Ja per acabar, en aquesta part, Daniel Recasens també esmenta Badia i Margarit i Barnils en aquest contacte diferent de la llengua al paladar i ratifica les observacions de Badia i Barnils en la seva descripció. Finalment, en aquesta part inicial, el doctor Badia va a Estrasburg i allà entra en contacte amb una manera de fer fonètica experimental absolutament nova gràcies a l'ajut de George Straka. Allà se'n va al Centre de Radiologia de la Facultat de Medicina d'Estrasburg i enregistra 162 frases amb una tècnica absolutament nova i absolutament, diríem, definitiva per poder analitzar la descripció acurada de tots els elements implicats en l'articulació dels sons. Aquí observem, per exemple, una part amb diferents tonalitats de gris, una part més fosca i una part més clara.
I aquí, clar, això és cinerradiografia, aquí no la podem visualitzar, però es veuen exactament des del moviment de l'arrel de la llengua, el moviment del pèl del paladar, els moviments linguals i labials. Què fa el doctor Badia? Doncs el doctor Badia grava aquestes frases i les passa a disposició de les persones que en puguin fer ús. I la persona que agafa aquestes frases i utilitza aquestes frases és Ramon Cerdà i Antonio Quilis en un estudi contrastiu català-castellà. Ramon Cerdà explica en la seva tesi com, primer, veient el film radiològic, atura allí on li sembla que el contacte o el moviment dels articuladors és representatiu de la vocal, el posa damunt d'un vidre, damunt hi posa un paper i en aquest paper pot resseguir i pot dibuixar perfectament el moviment que han tingut els articuladors. Utilitza, en aquest cas, les dents superiors com a punt de referència i n'observa el desplaçament circular i lineal dins de la boca. I aquí sí que veiem la representació, la silueta del doctor Badia, dibuixada per Ramon Cerdà. Aquí tenim algunes de les frases enregistrades que es troben a la tesi de Ramon Cerdà i algun dels resultats que s'han obtingut d'aquests estudis. Primer es troben en un article de Quilis, en l'estudi dels contactes de les consonants ST i SD en català i en castellà, i s'observa l'absència de dentalització de la S, tal com Recasens també corrobora en català. En el cas de les vocals del català, aquí tenim les vocals I i les vocals A en aquestes representacions de la tesi de Ramon Cerdà, que també s'han utilitzat parlant de sons, d'adquisició de sons en diferents estudis. Ja per acabar aquesta part experimental del doctor Badia, no, com que no tinc temps ni és el propòsit de la presentació, el que faré serà explicar només que hi ha hagut des d'aquestes primeres entrades en el món de la fonètica experimental fins a l'actualitat, rius i rius de tinta escrits sobre els sons. Daniel Recasens, l'any 81, en un article als marges, va parlar del futur dels estudis de fonètica experimental del català i va iniciar un projecte que, d'alguna manera, ha tancat l'any 2014 en aquest llibre titulat Fonètica i fonologia experimentals del català, vocals i consonants. Pel camí, ell i altres estudiosos han utilitzat l'anàlisi experimental per descriure el català. En aquesta primera part és de referència obligada parlar també del primer capítol, del capítol del món dels sons del català a la gramàtica històrica catalana d'Antoni Maria Badia i Margarit. I aquí, en aquesta presentació, Badia i Margarit explica de manera molt detallada les característiques articulatòries, les característiques contextuals i fins i tot les característiques de tipus de context comunicatiu que es troben reflectides en la variació de la llengua, de la fonètica catalana. També fa algunes indicacions en relació amb la vocal neutra que considera ja aquí com un fonema. Seguint en aquesta modernitat,
entraré parlant del fet que primer a l'Arcos Llorac i després Antoni Maria Ibarri i Margarit són els que duran a terme treballs de síntesi sobre fonologia catalana. I aquestes són les primeres descripcions fonològiques que no utilitzen els mètodes històrico-comparatius que hi havia hagut fins llavors. A partir d'aquí, Badia, com ja sabem, presenta articles diversos en relació amb aspectes consonàntics i vocàlics. Els aspectes consonàntics queden recollits, sobretot, en un article molt llarg dels problemes de la commutació consonàntica en català, que després torna a recuperar a Estrasburg en una ponència que es titula Fonètica i fonologia catalanes. I després també parla de la funció significativa i diferencial de la vocal neutra en el català de Barcelona. La principal aportació d'aquests articles de Badia és, a part d'aquesta visió de síntesi, la seva pròpia concepció dels fonemes que conformen el sistema fonològic del català, tant pel que fa a les consonants com pel que fa a les vocals. I aquí no tinc més temps per explicar tota l'impacte que ha tingut en el món de la lingüística catalana, perquè ha arribat tant en les descripcions estructuralistes com en les descripcions més generativistes. Llavors, a mi el que m'interessa ara, per anar tancant, és parlar del doctor Badia i Margarit més enllà de la fonètica i la fonologia. I voldria parlar-ne seguint tres aspectes. Seguint la seva proposta de variació en les vocals mitjanes oberta o tancada en el català de Barcelona, en les seves descripcions de la llengua com a reflex del que es parla i en aspectes de pronunciació del català. Llavors, en relació amb la variació de les vocals mitjanes oberta o tancada en el català de Barcelona, el doctor Badia Margarit presenta les vocals presenta aquestes oposicions com si estiguessin en crisi. Val? Aquesta és la paraula que utilitza. Aquestes oposicions estan en crisi dins el sistema. Presenta el sistema vocàlic com a un sistema inestable. Per què? Perquè fa estudis amb poetes catalans, bé, presenta tota una sèrie de comparacions de les vocals i observa que ni des del punt de vista històric ni des del punt de vista de l'ús es poden trobar unes regularitats. Llavors, ell diu que per ell aquestes vocals estan en crisi, ja ho dic, i a més hi ha una tendència a l'obertura perquè el sistema fonològic del català, des d'una mirada àmplia, el que vol és com donar sonicitat. No? Llavors, aquesta variabilitat, aquesta crisi de les vocals mitjanes oberta i tancada en el català de Barcelona han estat agafades exactament així en estudis d'adquisició dels sons del català per part de bilingües. I s'han arribat a plantejar preguntes com per què són difícils d'adquirir els contrastos de les vocals mitjanes e oberta i tancada o oberta i tancada. Tenim, per exemple, explicacions de la mà de l'equip de Núria Sebastián en relació amb la pèrdua de plasticitat dels bebès. Tenim explicacions de la mà de Lleó Cortés i Benet en relació amb el marcatge i la complexitat del sistema fonològic del català, però també tenim casos en què ens expliquen justament la inestabilitat del sistema vocàlic del català partint d'aquests articles de Badia i Margarit i també de Recasens, en el cas de Mora, Keidel i Fletch, parlant, per tant, de les vocals justament també de Barcelona.
En la descripció de la llengua com a reflex de la que es parla, al llarg de les seves diverses aportacions en el món de la lingüística, el doctor Badia considera que la llengua ha de ser el reflex del que es parla. I fa, en diverses ocasions, fa apunts sobre la variació d'una forma o d'una altra en relació amb aspectes socials. I això, diríem que d'alguna manera, confereix al doctor Badia la qualitat de ser el pioner en la sociofonètica de la llengua catalana. Llavors, des d'ell, els primers treballs en sociofonètica catalana els podem trobar ja a Montoya, a Lídia Pons, a Miquel Àngel Pradilla i a Turell en el llibre La sociolingüística de la variació. I a partir d'aquí hi ha hagut molts treballs que s'han focalitzat en aquesta sociofonètica catalana. Finalment, els aspectes de pronunciació del català preocupen i molt el doctor Badia al llarg de la seva trajectòria. I posa molt èmfasi, justament en aquesta comunicació astraca, proposa que els diccionaris catalans incorporin transcripcions dels timbres de les vocals, perquè està molt preocupat per una llengua, ell diu correcta, una llengua adaptada als requisits de la gramàtica històrica, una llengua que sigui clara, entenedora, i fa aquesta proposta. Llavors, què és el que ha arribat d'aquesta proposta? Doncs diccionaris ortogràfics i de pronúncia, diccionaris de pronunciació, bé, la recuperació del diccionari català valencià balear del Comemoll, també el diccionari de Paloma Montserrat i Mas, les consideracions sobre pronúncia que es troben en format d'audició de la gramàtica essencial de la llengua catalana i un diccionari de pronúncia catalana inacabat de Joan Julià i Moné i Imma Creus, que encara està en preparació. També Badia es dol de l'absència d'un manual de pronunciació del català. I en aquest sentit, la feina que acaba de dur a terme l'Institut d'Estudis Catalans, diríem que és el primer pas per aquest manual de pronunciació. No hi ha un manual, però sí que tenim molt bones indicacions sobre les pronunciacions de molts sons. Llavors, acabo aquí. Abans, però, m'agradaria dir que aquesta presentació, aquest encàrrec que m'ha fet la secció filològica, l'he dut a terme gràcies a l'ajut rebut també en la gestió de la documentació que m'ha proporcionat la secció filològica, sobretot en aquests temps de tancaments i obertures. També vull agrair l'ajut dels laboratoris de fonètica de la Universitat de Barcelona i de la Universitat de Lleida, en Paolo Rossano i Imma Creus, l'ajut que m'han proporcionat a la Biblioteca Nacional de Catalunya i de la Universitat de Barcelona, la doctora Montserrat Badia, i sobretot, agraeixo les explicacions apassionades del doctor Cerdà sobre el període que va viure al costat de Badia i Margarit. Per acabar, i ara sí, només voldria afegir que Antoni Maria Badia i Margarit tenia una visió àmplia del món dels sons. Va adonar-se que la tècnica en fonètica experimental canviava molt ràpidament i volia presentar una mirada més global del sistema fonològic de la llengua catalana. Tenia la intenció que pogués ser útil als catalanoparlants i als no catalanoparlants per tal de poder eixamplar aquest ús del català en una realitat social catalana en procés de transformació i per tal de poder-la utilitzar de la manera més acurada possible, amb una base científica sòlida. Un moment, doncs, només em resta donar les gràcies al doctor Badia i Margarit per la seva aportació en el món de la fonètica i la fonologia catalanes. Moltes gràcies.
Moltes gràcies a tu, Josefina Carrera, per aquesta magnífica exposició en què has anat extraient tots els elements que en l'obra, al llarg de la trajectòria Badia, han deixat petjada en els estudis de fonètica i fonologia avui. Com que no hi ha temps per preguntes, encara, si de cas ho farem al final de les tres intervencions, passaríem ara la paraula a Maria Rosa Lloret perquè ens faci la seva intervenció sobre morfologia. Maria Rosa Lloret, que és doctora en lingüística per la Universitat d'Indiana i catedràtica al Departament de Filologia de la Universitat de Barcelona, exerceix com a professora des de 1991. És especialista en fonologia, morfologia i variació lingüística i ha dut a terme nombrosos treballs publicats en revistes de gran impacte internacional. Cal esmentar aquí que va participar en la coordinació de la gramàtica del català contemporani del 2002 amb Joan Solà, Joan Mascaró i Manel Pérez-Saldaña i que des de l'any 2004 dirigeix el grup d'estudis de la variació dialectal. Ha rebut diversos premis, entre ells el premi dels investigadors joves, etc. Ha tingut molts projectes d'investigació. La paraula perquè ens faci la seva aportació. Endavant, Maria Rosa. Molt bé, moltes gràcies. Volia donar les gràcies al comitè organitzador d'aquest acte, a l'Institut d'Estudis Catalans i també a tots els col·legues que virtualment estareu aquí. Volia compartir un PowerPoint que he preparat amb vosaltres. L'encàrrec que jo tenia del comitè organitzador era parlar sobre el llegat de Badia a la lingüística en el camp de la morfologia sincrònica. Ara bé, si busquem biografies del doctor Badia, veurem que normalment el qualifiquen d'expert en fonètica i fonologia, gramàtica històrica, dialectologia, onomàstica i fins i tot sociolingüística. Sembla que la morfologia sincrònica en principi no hagi de ser un camp molt productiu pel que fa al llegat Badia. Però veurem que aquesta premissa primera serà completament falsa. Què comptem per poder parlar sobre el llegat Badia en l'àmbit de la morfologia? Doncs podem prendre com a referència el contingut que hi ha a les dues gramàtiques sincròniques, la de l'any 1962 i la del 1994, articles específics en què parla temes o tracta qüestions de morfologia flexiva i morfologia lèxica, i encara també podríem fer referència als tres articles de fonologia en què tracta aspectes de morfofonològics que són rellevants per a la morfologia. A l'hora d'abordar aquesta o de plantejar aquesta presentació, vaig pensar que potser una manera de saber el que els col·legues realment pensem de què pot ser considerat com un llegat Badia seria resseguir una mica els capítols de morfologia de la gramàtica del català contemporani per veure en concret quan i per què se cita l'obra de Badia. Aleshores, vaig fer un buidatge d'aquests capítols, dels 10 capítols que componen aquesta part de morfologia, i vaig veure que, en principi, en general, se'l citava per la gramàtica del 62, per la gramàtica del 94, també per la gramàtica històrica i, en algun cas, justament en aquest article de fonètica i fonologia catalanes a què abans també ha al·ludit la doctora Carrera. També vaig agafar com a referència, vaig buidar alguns, evidentment no tots, alguns manuals de morfologia i lexicologia del català, els més clàssics, per dir-ho d'una manera, com el de Cabré i Rigau, el de Mascaró, els dos volums de Cabré i el manual de la UOC de Pérez Saldaña, Cifre i Todolí. I aquí, altra vegada, evidentment, les caselles grises indiquen que, com que l'obra era del 1994, o posterior, no podíem pas fer referència a l'obra de 1994. Però tots coincideixen a destacar la gramàtica del 62 i, en el darrer manual, també la gramàtica del 94. Què vaig fer a continuació? Doncs a continuació el que vaig fer va ser buscar de tota aquesta informació que tenia, destriar per què i en relació a quins temes s'esmenta l'obra de Badia. I vaig veure que en relació a aspectes generals s'esmenta l'obra de Badia
per les següents qüestions. Pel concepte d'irregularitat verbal, per la relació flexiva que existeix entre les persones verbals 3 i 6, per la frontera que hi ha entre la derivació i la composició i especialment el lloc que hi ocupa la prefixació, per temes relacionats amb habilitació, infixació i parasíntesi, en relació a la composició, la distinció entre composició pròpia i juxtaposició, també per parlar de les locucions i també per parlar de l'adaptació fonètica, en aquest cas, dels manlleus i cultismes. Evidentment, també s'esmenta per molts altres aspectes específics, més petits, més de detall, que són en concret de la gramàtica del català. Per exemple, quan es fa referència a la llista d'adjectius invariables quant a gènere, els noms que poden ser usats com a masculins i femenins, etc etc. Però de tots aquests temes, realment els que singularitzen l'obra de Badia són en relació a les subclasses de la segona conjugació i en relació a determinades combinacions de pronoms febles. I aquests són els temes que tractaré en aquesta presentació, juntament amb altres que han anat sorgint una mica en la meva investigació, en la meva recerca. El guió que seguiré serà, primer parlaré de la flexió nominal i verbal, després de la clasicització i després ja passaré a la formació de mots. Derivació, composició, manlleus i cultismes. Comencem parlant de l'emoció de gènere en els substantius i en els adjectius. Vull destacar un detall que és petit, però que crec que és interessant. Badia discuteix sobre la forma femenina dels adjectius que en principi són invariables que acaben en la terminació an i en, del tipus amargant o del tipus pudent. L'observació que fa Badia a les gramàtiques tant del 62 com del 94 ja apareix, de fet, a la seva gramàtica històrica. Diu Badia, per exemple, a la gramàtica del 94. Recordem que el mateix Maragall escrivia mare escumejanta. No sembla, doncs, que hagin de proscriure almenys en certs registres femenins els femenins del tipus al nivell 3, que per ell és la llengua col·loquial, amarganta, bullenta, coenta, lluenta o picanta. Doncs fixem-nos que la GIEC ara recull també aquesta mateixa observació quan diu, tot i que no han assolit tanta expansió, no són estranys en els registres informals amarganta, bullenta, coenta i lluenta. Fins i tot en el diccionari normatiu valencià s'accepta alguns d'aquests adjectius com a variables. S'accenten com a variables, entre d'altres, coent, gegant, lluent i pudent. Recordem que Fabra, en les seves obres, especialment a la del 1956, no era tan permissiu en relació a aquestes formes femenines, sinó que les considera realment vulgars, és a dir, que es, de les que, com deia Badia, caldria evitar sempre. Què podem concloure, doncs, d'aquesta part? Doncs podem dir que Badia és més tolerant que Fabra, que la GIEC n'és més que Badia i que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua encara n'és més que l'Institut d'Estudis Catalans. Podríem dir que Badia va obrir el camí de la tolerància i que segueix diferents graus segons les obres o segons les institucions. I ara parlaré d'un detall també, però que també penso que és interessant, que fa referència a l'emoció de nombre en els substantius i en els adjectius. És quan parla dels plurals amb S o amb us de les formes que acaben a mig, del tipus passeig o del tipus mig. No sé, a mi em va sorprendre quan vaig llegir la seva gramàtica el comentari que feia sobre aquests tipus de plurals. Deia, els ritmes no són els mateixos d'una paraula a l'altra. El parlant dubta entre fer sorda sonora, entre fer africada o fricativa. Cal esperar. Mentrestant, i tot recomanant l'ús del plural S a la llengua dels registres més elevats, en el nivell 1, tal com fa també la gramàtica de l'Institut, soc del parer que s'ha d'admetre el so de transició 1 i restar a l'expectativa respecte a les peculiaritats de la consonant que l'introdueix. I aquest és l'aspecte que a mi em va interessar, perquè la gramàtica de l'Institut també és flexible pel que fa a la inserció d'aquesta U en els plurals, però en canvi no ho és pel que fa a si l'alternança ha de ser fricativa, fricada, sorda, sonora, evidentment sempre que no sigui per motius dialectals. Podem concloure, doncs, que
que Badia és més flexible que no pas la GEF quant a l'alternança fricativa i africada. Fixeu-vos que la mateixa gramàtica del 94, Badia esmenta formes com passejos i ratjos amb africada com a plurals corrents del nivell 2, versus, evidentment, formes que ell considera que cal rebutjar completament, que són les ensordides, passejos i ratjos, insisteixo sempre parlant del català de Barcelona. Passem ara a parlar una miqueta de la flexió verbal. Doncs un concepte en què Badia fa una aportació important és quan parla de la irregularitat verbal. Badia, la gramàtica del 94, recalca el caràcter relatiu i gradual de les irregularitats, que abans ja havia apuntat Rocopons. El capítol 4 de la part de morfologia de la GCC es diu concretament: Rocopons declara que el concepte d'irregularitat és convencional i que la seva delimitació depèn de la perspectiva que s'adopti i de la seva utilitat en l'estudi que es desenvolupa. A la mateixa conclusió arriba Badia, que addueix que la frontera que s'estableix entre aquestes dues nocions, regularitat i irregularitat, no pot ser tan estricta, en especial pel que fa als verbs de la classe 2, a causa de la intervenció de motivacions històriques, etimològiques i ortogràfiques. La GEC adopta el mateix punt de vista. Podríem concloure, doncs, que més que una novetat o una aportació molt singular de Badia, sí que continua el camí ja obert també per Rocopons i és un concepte que s'ha refermat avui dia en tots els estudis de morfologia de les llengües romàniques, aquest caràcter gradual que té la irregularitat verbal. Abans de continuar, voldria destacar o recordar als companys un tret important de la gramàtica del 94 de Badia. Les formes verbals s'hi presenten segmentades per morfemes, com havien fet abans treballs específics de morfologia, però no pas gramàtiques senceres com la de Badia. De fet, el mateix Badia, la gramàtica del 62, segueix la convenció més tradicional, com també apareix a les obres de Fabra, de Marvà, de Moll, entre d'altres, de distingir les formes verbals només per radical i terminació. I això ens porta a un altre punt molt interessant, que és la relació flexiva que Badia destaca entre les persones verbals 3 i 6. El capítol 4 de la gramàtica del català contemporani, Perea, remarca: Badia estableix un paral·lelisme entre les dues persones, del singular i del plural, del present indicatiu, és a dir, les formes canta-canten enfront de les formes perden, tem-temen, de la segona, dormen, serveix-serveixen. De fet, crec que és a la gramàtica del 94 on Badia fa notar aquesta relació formal i la importància que té. I jo l'he documentat per primera vegada en l'article de Ferreter, Les formes del verb. En concret, Badia, la gramàtica del 94, diu: només podem presentar un morfema de nombre dins la conjugació catalana, la N de la persona 6. Per mitjà del morfema N, que com veurem també ho és en sens de persona, la persona 3 singular es converteix en la persona 6 plural. Ara bé, la incorporació del morfema de plural no sempre és tan fàcil com sembla. El que és remarcable d'aquesta observació és que estableix per als verbs una relació semblant a la que es dona entre el singular i plural en els elements nominals. En els elements nominals fem el plural afegint S a la forma de singular, en el cas de la flexió verbal s'afegeix una N a la forma de tercera persona del singular. En termes de morfologia natural, diríem ara que són casos d'iconicitat construccional, és a dir, el terme marcat es construeix afegint una marca al no marcat. Ferreter és cert que ja va veure aquesta relació entre la persona 3 i 6 en l'article de 1970. De tota manera, el que és important és l'ús per a l'anàlisi morfològic que se'n fa després. És a dir, per a Ferreter,
un cop vista aquesta relació, totes les vocals que apareixen davant de la marca flexiva les considera una vocal apentètica, una vocal de suport. És a dir, tant la vocal de parteixen com la vocal de portessin. En canvi, el que és important a la gramàtica de Badia és que ell fa una anàlisi morfològica diferent, raonada, depèn de cada una de les formes verbals i que té un color, per dir-ho d'una manera, una mica de tipus generatiu. Fixem-nos en el que diu Badia. Badia diu, la persona 3 manca de vocal desinencial al present indicatiu. Està parlant de les conjugacions segona i tercera, de formes com ell perd, ell sent. Aleshores, davant la incapacitat de pronunciar aquestes seqüències, apareix una articulació eufònica de transició que fa possible d'aplicar la marca. És a dir, el fet que a la persona 3 del singular de la primera conjugació a canta hi hagi una vocal fa que canten també sigui una vocal, un morfema flexiu. En canvi, el fet que perd i sent no presentin aquesta vocal fa que s'analitzin com a vocals apentètiques o articulacions eufòniques, que en deia el doctor Badia, les vocals d'aquestes terceres persones del plural. Aquest és un tema, avui dia, encara controvertit. I en aquest quadre només volia fer veure una mica quina és la posició de Badia i com ha anat el seu llegat endavant i endarrere. És a dir, tal com he dit, a la gramàtica de Badia es proposa que les es de cant, es canti, canten, siguin temps, enfront les de temen, perden, dormen i serveixen, que també, com la de serveixes, són considerades de suport. Jo diria que l'obra que s'assembla més a la proposta que fa Badia és en el manual de Pérez Saldaña i altres. He afegit també aquí el tractament de la marca de primera persona del present indicatiu, perquè també és un tema controvertit. Veiem que aquest seria l'únic punt en què la darrera obra, la del 2004, no coincidiria. És curiós, per això, que cap de les obres que hem analitzat coincideixi completament amb la proposta de Badia. Tots tenen algun matís una mica diferenciat. En aquests casos de la GIEC que he marcat en groc, que són les diferències, les caselles que estan ombrejades en groc, hi ha dues posicions perquè es contempla bàsicament com a vocal temàtica, tot i que també en lletra petita que fa la gramàtica explica que des d'un altre punt de vista, no tan històric, es podria considerar també morfema de temps, amb la qual cosa coincidiria amb la proposta de Badia. Per tant, en aquest sentit, Badia és modern perquè fa l'anàlisi morfològica de la flexió verbal que planteja. I ara un altre tema pels quals s'esmenta l'obra de Badia a la gramàtica del català contemporani és en relació a les subclasses en què es divideix la segona conjugació. En concret, ho tenen destacat en el quadre en blau, a la gramàtica del 94 presenta els grups següents. 2A, quan la terminació és àtona, model perdre. 2B, amb terminació àtona er, model tema. 2C, amb terminació tònica e, model poder. I 2D, acabats en r, entre els quals hi ha fer, dir i dur. De fet, a la gramàtica del 62, Badia ja havia advertit que el verb fer és del grup de dir i de dur, i no del grup de poder, com altres gramàtics o com altres estudiosos havia fet. Doncs veiem que la gramàtica de l'Institut manté aquesta quàdruple distinció, que és més afinada, més precisa, que no pas la que fa Fabra, que distingueix bàsicament verbs amb er i verbs amb re, i després a la llista d'altres verbs apareixen els casos de fer, dir, dur, poder i d'altres. Un altre tema pel qual podíem parlar de l'obra de Badia és la terminologia que fa servir a l'hora de parlar de les subclasses de la conjugació tercera. En aquest sentit, a la gramàtica del 94, Badia es presenta modern, per dir-ho d'una manera, perquè es lleva de sobre les etiquetes més històriques i parla de verbs, dels verbs 3A, que són els que no tenen el segment eix en la seva conjugació, i fa gràcia perquè diu que algú ha anomenat purs, i dintre d'aquests algú també era ell a la gramàtica del 62, però aquí doncs ja havia fet un canvi. I parla dels 3B, que són els verbs que ell diu aquí, que són els que intercalen un increment que tenia
un origen llatí, però que ara ja no manca de significat i, per tant, al llarg de la descripció de la flexió verbal evita l'ús increment incoatiu i parla només d'increment. Una mica també en la línia de Fabra, que no havia parlat de vers curts i vers incoatius i que quan parlava del segment eix només parlava d'increment i punt. Fabra feia servir l'ordre invers, 3A pels que tenien eix i 3B pels que no el tenien, una mica per criteris de quantitat. Aquí, com he dit, a la gramàtica del 62, ell havia fet servir el terme incoatiu i pur, com també gramàtiques anteriors, com la de Marvà, la de Moll, que no la de Fabra, insisteixo. De tota manera, és interessant perquè en algun punt petit se li escapa una mica també a la gramàtica del 94 el terme verb pur. Per exemple, he trobat que la pàgina és una qüestió de detall, no? Però fa gràcia per veure que costa de vegades llevar-se del cap una mica aquestes etiquetes més tradicionals amb les quals tots hem fet gramàtica durant tants anys. En aquí jo diria que la gramàtica de l'Institut ha fet una miqueta un pas enrere, no? I manté la terminologia més clàssica d'increment incoatiu, conjugació incoativa, verb incoatiu. Curiosament, però, la numeració 3A i 3B segueix la de Badia, és a dir, 3A pels que no tenen el segment eix i 3B pels que tenen el segment eix. Ara volia passar una miqueta a parlar de la flexió dels altres elements nominals. I aquí ja sé que potser no em pertocaria, però no puc ser que l'Anna, veig que l'Anna riu, però només és aquesta diapositiva, perquè realment és un aspecte molt destacat de la gramàtica del 94 que tracta l'article no com un determinant, que és el que un esperaria en l'actualitat, sinó que parla d'ell com un morfema flexiu del substantiu d'una categoria semblant als que marquen gènere i nombre. Jo no en diré res més perquè crec que no em pertoca, però sí que l'havia d'incloure aquí perquè, clar, l'esmenta l'article com si fos un morfema més. No diré res més d'aquí, però només he fet aquest quadre perquè això em va portar a pensar, dic, jo com, clar, dir, si no hi és aquí, on van a parar els articles a l'altre lloc? I és una mica caòtic. De vegades no sé ni com podem ensenyar gramàtica als nostres estudiants. Us he marcat en vermell totes les discrepàncies que hi ha només en tres obres. La gramàtica de Badia, aquí he recorregut el volum de sintaxi de la gramàtica del català contemporània i, finalment, a la GEC. Doncs fixeu que fins i tot per una cosa com l'article definit el trobem a la gramàtica de Badia, com hem dit, com un morfema flexiu, a la gramàtica del català contemporani com un determinant, però no pas l'indefinit, que passa als quantificadors, i en canvi la gramàtica de l'Institut, aquí una posició una mica més clàssica, que dintre dels determinants parla de l'article definit i de l'article indefinit. I d'altres diferències que us he assenyalat en colors, només per veure una mica doncs, que com és de difícil l'etiquetatge i la classificació de tots aquests altres elements no, nominals. I ara no podia, evidentment, deixar aquesta part d'aquests altres elements nominals sense fer referència a l'article de Badia de l'any 1952 en què parla dels demostratius. En aquest treball, Badia deixa clar que, encara que la majoria de gramàtiques tradicionals fins aquell moment parlaven d'una divisió ternària i que es volia imposar com si fos l'habitual en català, és a dir, la divisió aquell, que la divisió general, deixant de banda certes particularitats dialectals, era binària i no pas ternària. Fixeu-vos el que diu en aquest article de l'any 52, la segona cita de la diapositiva. Diu, consideramos poco viable el restablecimiento del segundo demostrativo que han intentado los gramáticos. Doncs veiem aquí també que el mateix que deia en aquest article del 52, repeteix a la gramàtica del 62, repeteix a la gramàtica del 94 i finalment la GIEC ho recull, que com a formes habituals, la majoria de parlars catalans tenim binarisme i no una diferenciació ternària en aquest cas.
Em vaig entretenir també a veure una mica, doncs per veure una mica quin era el seu llegat també dintre de l'hora de fixar la normativa del català, doncs veure una mica què passa amb aquestes formes flectives, alternatives, que no són considerades correctes des del punt de vista almenys dels usos més formals. Doncs he fet aquest quadre i ja teniu a la columna de l'esquerra el que diu Badia a la gramàtica del 94 i a la dreta com ho recull la GIE. Només hi ha discrepàncies en els quadrets que us he marcat en ombrejat de color groc. Constatem, per exemple, que la GIEC és més permissiva que Badia en el cas de l'ús de dues, que no limita el registre col·loquial, i a l'ús de prouta i proutes, que no condemna del tot. I pel que fa a aquest altre grup de determinants i de quantificadors, observem que en el cas d'ambdós i de sengles, Badia limita més que no pas la GIEC l'ús d'aquestes formes als nivells més formals, en canvi, la GIEC limita més l'ús de quelcom als registres molt formals, més que no pas el que feia Badia. I ara passo ja a parlar dels pronoms febles. La primera cosa que vull esmentar és que fins i tot a la gramàtica del 94 Badia manté les etiquetes tradicionals de formes plenes, reduïdes, alidides, etc. De tota manera, en algun punt ja fa servir les etiquetes o els termes més recents, més actuals, d'enclític i proclític, sobretot quan parla de combinacions de pronoms. Però aquest no és l'aspecte més destacat. En el capítol 10, en què es tracta del tema dels pronoms personals forts i febles, s'esmet en concret l'obra de Badia en relació a tres combinacions de pronoms. Sobre la primera combinació es diu: com constaten Badia i Mascaró, aquesta combinació, referit a nu, només pot aparèixer quan el pronom feble en és inherent, com és el cas en el verb endur-se'n, que conté dos pronoms febles inherents. És a dir, que podria ser un cas com endur-se'n. Aquesta combinació l'esmenta Badia a la gramàtica del 62, quan parla de combinacions de tres pronoms. També s'esmenta la GIEC, però curiosament Badia no la recull a la gramàtica del 94. Ara, en relació al que es diu a la combinació agramatical en-en. Sobre aquesta combinació, a la GCC es diu: la combinació agramatical en-en apareix comentada, entre altres, a Badia, Fabra, Salvador o Solà. Badia i Solà esmenten solucions del tipus en vaig treure dues, amb un sol pronom substituint dos sintagmes, en què hi ha un sol pronom feble. A la gramàtica del 94, Badia ja no ofereix aquesta possibilitat, simplement afirma que, en l'estil d'ell, doncs, que no hi ha combinacions cacofòniques com en-en, per dir-ho d'una manera. La GIEC tampoc no esmenta aquest cas com un possible context en què un pronom pot assumir dues funcions, com sí que fa en altres casos, com per exemple quan tenim el pronom i amb una forma lexicalitzada. I finalment, pel que fa a la combinació li-i, això és una coseta molt de detall fonètic, senzillament que hi ha autors com Fabra o com Solà que han admès les pronúncies simplificades li, i en aquest cas Badia, que per altres temes feia molta referència a les formes orals, en aquest cas no en diu res, però no hi ha cap més importància que aquesta. De tota manera, malgrat que només se cita per aquests tres temes, ens sembla que no es faria justícia si no poséssim la combinació de pronoms febles o determinats usos dels pronoms febles en un quadre més ampli, distingint un sol pronom i dos pronoms. Aquí sí que només he comparat el que diu la gramàtica de Badia del 94, a la columna de la dreta, i amb el que queda recollit ara la gramàtica de l'Institut, a la columna de l'esquerra. El que hi ha en vermell són les discrepàncies, hi ha diferències. Però les discrepàncies més importants les he marcat en les caselles de color groc i és ara només el que comentaré. Doncs, com podem veure en les caselles ombrejades d'aquesta taula 7, l'única discrepància patent afecta la forma U en relació a si la forma EU és una forma tolerable o no i en quin nivell. Aquí, a la gramàtica del 94, Badia diu que EU i EI
són pròpies del llenguatge vulgar, les deixa per al nivell 3, i en canvi a la gramàtica de l'Institut s'admet, per alguns parlars, la forma au, tot i que curiosament no diu el mateix en relació a la forma ei, és a dir, preposar aquesta vocal davant del pronom. En relació a la combinació de dos pronoms, també hi ha molts casos en què hi ha coincidència amb el que pensava Badia sobre l'ús de determinades combinacions de pronoms i el que ha acabat recollint la gramàtica de l'Institut, i tenen ombrejades en les caselles grogues les discrepàncies més importants, que són, afecten tres combinacions. Una és la combinació busel per usel, que és admissible per Abadia, que no se'n diu res a la gramàtica de l'Institut. I l'altre cas, potser el més important, són la combinació li per liu i ni per lin, que no són tolerables o són reduïbles només a un ús de nivells més col·loquials en el cas de Badia. En canvi, ara la gramàtica de l'Institut, doncs, apel·lant una mica al que és el llenguatge més corrent, accepta també, encara que recomana les formes del li en els usos més formals de la llengua. És a dir, que en aquest cas podríem dir que hi ha casos en què coincideix la tolerància de l'Institut amb la tolerància de Badia, per exemple, fer servir els i com a dos pronoms en nivells no formals, inclòs l'estàndard per combinacions els el, els la, etc etc. Casos que també coincideix pel que fa a prohibir o no recomanar determinats usos, per exemple, els i com un sol pronom datiu plural, tant Badia com l'Institut, i casos en què hi ha una mica de discrepància entre les dues obres. És el que volia recollir en aquest quadre que us presento ara una mica tard. Passem ara ja a parlar de la formació de mots. Pel que fa a la formació de mots, primera cosa que hem de recordar. Curiosament, a la gramàtica del 94 no hi ha cap apartat que parli de la formació de mots. És només a la gramàtica del 62, que n'hi ha una, i que és en el volum 2 un centenar de pàgines. Per què s'esmenta l'obra de Badia en els manuals i a la gramàtica del català contemporani a què he fet referència al començament? Doncs, sobretot en relació a la prefixació. A quin lloc ocupa la prefixació entre la derivació i la composició? Aquest és el tema estrella pel qual pràcticament totes les obres, com podeu veure, esmenten l'obra de Badia. La cita en concret que teniu a la pantalla és del capítol 6 de la gramàtica del català contemporani. Però tots van allà mateix. És a dir, l'aspecte més important és que per a Badia els prefixats eren derivats, a diferència d'altres obres clàssiques, fins aquell moment, Fabra, Marbà, etc., que la posaven en l'apartat de la composició amb precisions, però bàsicament aquí. Aquí és interessant, per exemple, que un article que té Ferreter sobre la composició nominal i al qual apel·larem més tard, troba que destaca com un encert de Badia que hagi posat la prefixació dintre de la derivació i no pas dintre de la composició. L'altre tema pel qual s'esmenta sempre l'obra de Badia és en relació al concepte habilitació, quan es feia servir a les gramàtiques anteriors. Estem parlant de la gramàtica del 62 de Badia. Doncs abans, en les gramàtiques de Fabra, en les gramàtiques de Marbà sí que no es parla d'habilitació, parla de composició impròpia. Fabra no fa servir cap d'aquests dos termes. Ara més aviat parlem de derivació zero o conversió. I també alguns casos han quedat classificats d'una manera diferent, però en aquest sentit Badia va ser una mica pioner al parlar d'aquest tipus de formació de mots i fer-li un forat independent de la derivació clàssica que havíem vist. El que sí que és interessant és que ell inclou, això no ho he dit, perdó, havia de llegir aquesta cita, que és de com he dit, del capítol 6 de Maria Teresa Cabré, present de la gramàtica del català contemporani, i la segona part que diu, dins aquest procés, és el dia de l'habilitació, Badia inclou les lexicalitzacions de formes gramaticals del luxema, del tipus berenar, sopar, bullit, brodat,
usos sintàctics, com l'ús d'un adjectiu per un adverbi, com en parlar fort, i fins i tot els anomenats mots postverbals, és a dir, derivar d'ajudar, dubte de dubtar. Curiosament, però, en canvi, és diferent quan parla, o tracta, va dir, tracta diferent, perquè parla com a parasintètics de verbs com agenollar, perquè ell considerava que hi havia els sufixos ar i ir, que ara consideraríem marques d'infinitiu, de flexió, doncs ell els va considerar un sufix més. Per això li surten com a parasintètics casos com embrutar o agenollar, que ara més aviat dirien que és un prefix que comporta un canvi en la categoria o cas de prefix i de derivació zero a la vegada. I aquí és allà on el mateix Ferrater que abans lloava Badia per incloure els prefixos dintre dels derivats, diu Ferrater que Badia cau en la curiosa inconseqüència d'ajuntar els compostos amb els parasintètics. Perquè certament, quan mirem on queda posada la parasíntesi, vegem que queda inclosa dins de la composició. En aquest quadre, que altra vegada només és per fer-nos un panorama general d'aquesta qüestió, l'únic que volia veure és que tenim de color verd, seguint la gramàtica de Badia, doncs l'habilitació la inclou dintre del capítol de la derivació, però són dos capítols a parts. La derivació va en un altre capítol i, finalment, hi ha un capítol que es diu composició i parasíntesi. I dintre d'aquesta parasíntesi inclou aquests casos com enfornar, que ara per nosaltres serien més aviat tractats com un prefix que es recategoritza. En canvi, mirem que la parafabra dintre de la composició té els prefixos tònics, que Badia tenia en l'apartat de la prefixació. Aquí he marcat de color lila l'alternativa de la GEC, que suposo per una mica de consens, doncs hi dedica un capítol a part perquè diu que certament que és una qüestió problemàtica classificar-los, almenys tots, com un bloc, atos i tot i tònics, dins de l'apartat de la derivació o dins de l'apartat de la composició. I en el quadre anterior... Perdó, sí. Hauríem d'anar acabant. Sí. Perquè si no ens menjarem el temps. Cap problema. Només els dos articles en concret en què parla Badia de la formació de mots. Un cas és l'article que parla dels sufixos itzà i ità. El que ell diu, i ho aplica a la forma del verb agilitat, que era la que hi havia en el diccionari general fins aquell moment, és que ell constata que la llengua s'està utilitzant cada vegada més el verb agilitzar. I ell el que es proposa és que s'incorpori en el diccionari normatiu, ni que sigui per pur realisme. Doncs fixem-nos què ha fet el DIEC. Doncs el DIEC certament ha incorporat agilitzar, que remet agilitar, però hi ha un sol derivat que és agilitació. A l'altre article és el que parla dels substantius postverbals d'acció. Aquest és un capítol en què són els participis que se substantivitzen i que hi ha una polèmica, especialment pel que fa als masculins, si és una formació genuïna del català o no. Aquí és divertit perquè parla, va dir en concret, d'unes sessions a la secció filològica en què es va discutir d'aquest tema. En el decurs de les sessions que hi dedicàrem, havem ofert estudiar aquesta llei d'habilitacions, vaig examinar-ne prou mostres dins del diccionari general per poder concloure quina actitud tenia Pompeu Fabra en aquest respecte. Molt divertit perquè diu no cal témer els assalts del castellanisme per aquest costat, car l'habilitació de participis és un procediment propi i característic de la llengua catalana per crear noms postverbals d'acció. Continua dient l'actitud de resistència no sembla la més adequada, etc etc. I acabo mirant, doncs també em vaig entretenir a veure de la llista de 50 noms que proposava Badia, com han quedat ara incorporats o no al diccionari normatiu. Tenim que 10 han estat acceptats, però una altra quarantena que proposava no han estat acceptats. Si bé és cert que fixeu-vos que la majoria tenen una forma alternativa amb un altre sufix ja en català. I acabo, doncs, sempre per no allargar-me més, i volia acabar només recordant que pot ser que en alguns
en algun aspecte el treball de Madia sobre morfologia sincrònica hagi quedat diluït perquè estudiosos posteriors no hagin sabut veure o hagin sabut esbrossar bé alguns dels seus treballs. Espero, però, que iniciatives com les que avui ha tingut l'Institut ajudin a resituar millor l'obra d'Antoni Maria Badia i Margarit pel llegat o pel llegat que ens aporta com a predecessor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Rosa, per aquesta curadíssima exposició i aquesta exploració minuciosa que has fet de l'obra d'en Badia en el terreny de la morfologia i ens has fet veure aspectes que potser no ni tan sols ens havíem adonat que hi eren en aquesta obra. I ara passarem la paraula a Anna Bartra i Kaufmann, que és doctora en Filologia Catalana i professora del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona, que s'ha especialitzat bàsicament en la sintaxi i el lèxic i en la formació del professorat i l'ensenyament de llengües estrangeres. Ha participat en projectes europeus diversos sobre l'ensenyament de llengües estrangeres en un consorci d'universitats europees juntament amb la Universitat Autònoma i és membre, ha participat també en la gramàtica del català contemporani i és membre de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 2017. Endavant, Anna, tens la paraula. Doncs moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, com han fet les meves companyes, vull agrair molt sincerament als organitzadors d'aquesta jornada que m'hagin convidat a parlar del doctor Badia i especialment a unes paraules que va dir ahir la presidenta col·locant-me en el calaix dels joves, cosa que crec que ja no mereixo, però en fi, s'agraeixen. Per mi és un honor parlar de la faceta de gramàtic del doctor Badia. Ell considerava que el vestit de gramàtic no li esqueia, no li esqueia del tot. Amb un petit autorretrat que he anat espigolant de diverses obres en què ell parla de si mateix, diu: és curiós que sense haver-me considerat mai jo mateix un gramàtic, deixaré aquest món amb l'etiqueta de gramàtic, que m'ha estat aplicada i no erròniament en dues ocasions. Per tant, ell, el vestit de gramàtic no li agradava, però quan se'l va posar, si em permeteu una metàfora, doncs va procurar que en aquest vestit no hi faltés ni una puntada ni un botó. He estat a punt de posar com a subtítol de la meva xerrada Badia i Margarit, el gramàtic exhaustiu, perquè és la impressió que m'ha fet en preparar aquesta xerrada al repassar les seves obres. També deia coses com: en el fons, no sóc un gramàtic com Déu mana. No sabem com considerava Badia i Margarit que Déu manava que fossin els gramàtics. Penso que aquesta caracterització que feia de si mateix s'explica amb l'altra cita que teniu a continuació. Diu: vaig començar a papallonejar d'un mètode a l'altre. Li quedava la recança de no haver-se, entre cometes, casat amb cap mètode teòric i d'haver anat incorporant tot al llarg de la seva trajectòria acadèmica diverses aproximacions i diverses teories. Jo voldria destacar, he dividit una mica la xerrada en dues parts, perquè, de fet, seguir la influència gramatical de Badia és una feina que supera de molt una xerrada de mitja hora. Una primera part més conceptual, perquè penso que el llegat potser en aquest aspecte gramatical és sobretot d'enfocament, de metodologia i dels principis que orientaven la seva feina. Vull destacar la seva orientació didàctica. Crec que en els treballs gramaticals de Badia hi ha sempre un interès que ell, de fet, explicita
perquè les seves gramàtiques no siguin només útils per l'investigador, pel filòleg, pel gramàtic, sinó també per tothom en general. Diu, he d'assegurar que el fil conductor que els vertebra ha estat concebut justament per fer-li més fàcil, s'entén al lector, l'assimilació de les matèries que conté. I, sobretot, és clar, d'això ens en parlaran doncs, altres ponents, òbviament, però crec que no es pot deslligar de la seva feina de gramàtic, el seu compromís cívic. No he posat polític perquè crec que el doctor Badia, tot i que jo no vaig tenir doncs, la sort de conèixer-lo personalment i de treballar-hi, però bé, si el vaig trobar en quantes ocasions, però no puc dir que fos de ser la seva, li agradaria més cívic que no pas polític. Em proposo, diu a la gramàtica del 94, d'obrir espitlleres en la presentació de la llengua perquè estableixi una comunicació eficaç a banda i banda d'un mur que així no resultarà tan infranquejable com a primera vista podria creure, que és el mur entre doncs, els catalanoparlants i castellanoparlants. El seu afany d'exhaustivitat el porta a integrar en la seva obra gramatical conceptes, perspectives i mètodes de les fonts de les quals ha begut. A més, és molt sincer i no s'acontenta, per exemple, a posar una bibliografia de referència al final dels seus treballs, sinó que, de fet, comença les seves gramàtiques explicant clarament les referències de les quals veu les obres que l'han influït i acompanya el lector a fer el camí que ell ha recorregut. Començo, doncs, aquesta panoràmica una mica general de... el treball de Badia i Margarit des d'un punt de vista més conceptual. Badia és hereu d'una tradició, òbviament recull la tradició de Fabra, però també esmenta tot sovint Alcover, Moll, Sanchis Guarner, Salvador i sobretot en la gramàtica del 62, les obres que van ser molt útils per la divulgació de la gramàtica catalana i molt especialment de la normativa en anys relativament complicats, la de Marvà, la de Jordana, etc. Però crec que és molt important recordar, en fi, tots ho sabem, la seva formació en filologia romànica del 19, Dietz i Gröber. Ho dic perquè Badia inclou sempre en els seus treballs la noció de gramàtica comparada, bàsicament de comparació del català i el castellà. Però crec que aquesta formació dels filòlegs comparatistes es pot anar resseguint en tota la seva obra. A més, fa un reconeixement especial a aquells romanistes, i aquí ens torna a sortir el seu aspecte més cívic, en l'obra dels quals se trató per primera vegada de lingüística catalana con un criterio científico. Morel Fatió, Saro Yandí, Meyer Lübke i també, òbviament, els hispànics Méndez Pidal, Amado Alonso. I també crec que s'hi pot reconèixer, encara que no he trobat, i m'hi he esforçat, però no he trobat cap referència a Humboldt, però crec que s'hi pot trobar una referència a la filologia humboldtiana en expressions com el sentir de la llengua, que apareix tot sovint. Un altre referent conegut de Badia és Gili Gaia, por lo mucho que nos ha servido para fijar por semejanza o diferencia hechos sintácticos del català. I, òbviament, també recorre a tota la tradició, diguem-ne, literària des de la Renaixença. Tot i que a ell no li interessa tant la llengua literària, diu a la gramàtica del 94, seria absurd i ridícul de pretendre d'acostar-nos a una llengua tota ella produïda al N1. No gens menys les llengües que més disposen de situacions de N1 tenen més assegurats el reconeixement extern de la unitat, el respecte d'altri i la coherència d'estructura. És a dir, que reconeix la importància del nivell formal, però el seu interès és sempre d'acostar-se a la llengua que es parla, per dir-ho així.
El plantejament de les dues gramàtiques voldria transmetre la idea que, òbviament, són gramàtiques diferents, en les quals Badia ha begut de fonts diferents, però l'esperit crec que ha de ser, crec que és el mateix. Per ell, les dues gramàtiques han de ser exhaustives. Repetiré molt aquest terme perquè és el que m'ha ballat al cap durant tot aquest temps. Ha de parlar de tots els fenòmens, intentar explicar-los fins a tots els fils més prims que hi estan implicats. Han de ser pràctiques, han de ser útils i, sobretot, han de ser adequades a les necessitats històriques del país en aquell moment. Per tant, tot i que el fil conceptual és el mateix, el plantejament i els objectius doncs, acabaran donant lloc a unes estructures diferents. Bé, això és el que us comentava, no? Han de ser gramàtiques descriptives, pràctiques, normatives, atentes a la variació funcional i de registre. S'ha posat molt l'èmfasi en el fet que la gramàtica del 94 porta com a subtítol diastràtica, però aquesta referència a les construccions, en el meu cas doncs, m'afecten més les construccions sintàctiques acceptables i no acceptables, apareix sistemàticament a la gramàtica del 60. Que, a més, com és sabut, doncs és una gramàtica centrada sobre la variant barcelonesa culta. I una qüestió que crec que és molt important del doctor Badia és la reflexió que ell ha fet sobre els problemes gramaticals, com els reflecteix en la seva obra. Els posa sobre la taula sense cap, si em permeteu la paraula, no la tenia preparada, però la paraula pudor, no? És a dir, acompanya el lector perquè faci el mateix camí que ell i vegi perquè ell arriba a una determinada solució. I ho he posat d'un color una mica més clar. La gramàtica del 62 és una gramàtica clarament comparativa català-castellà. Constantment es fa reflexió al castellà, mentre que la del 94, doncs, no. Volia ressaltar una altra vegada aquesta intencionalitat cívica que potser algú més tard en aquesta jornada considerarà sociolingüística. Jo, com a no especialista en la sociolingüística, li veig una intencionalitat, diguem-ne, política. No? A la del 62, dirigida a lectores castellanos i catalanes, diu «Los primeros encontrarán en sus páginas lo más característico de la lengua. Los lectores de habla catalana llegarán a la corrección de la gramática normativa ayudados por la comparación de ayudados en ello por la comparación con el español cuya gramática generalmente poseen bien». I a la del 94 esmenta aquesta comunicació entre a banda i banda d'aquell mur que ell intueix que s'està produint en el país. La gramàtica del 62, jo l'he titulada una gramàtica de resistència, és d'una època molt dura, com hem dit, adreçada a castellanoparlants i catalanoparlants. Té, òbviament, un component descriptiu, un component normatiu, esmenta clarament que parte d'una obra ja codificada per l'Institut, però ell hi posa els seus comentaris quan cal. Com he dit, la seva marca no admitido es pot anar trobant a tot al llarg de l'obra. Entenem, potser perquè jo soc una mica d'aquesta generació que vam estudiar amb la gramàtica del 62, té una finalitat de facilitar el pas al català escrit de persones joves en aquella època, escolaritzades en castellà i amb molts dubtes sobre el català escrit. Comencen a aparèixer algunes qüestions interessants, crec,
que és que és molt atent a els petits matisos que la llengua ja està introduint i que mostren que hi ha una evolució, de la qual ell creu que n'ha de donar compte i intentar explicar per què s'està produint aquesta evolució, com hem vist doncs, en les comunicacions anteriors, no? Preocupar-se per què la llengua va cap a una banda o cap a una altra. Per exemple, en el comentari de l'article personal, és viva la transició hacia la ausència d'artículo con nombres de persones consagrades ja històriques, no? Que s'ha doncs, anat, òbviament, consolidant. L'interès, això és una petita falca d'un treball de Badia i Margarit molt anterior, però que crec que rebla el clau sobre aquesta visió, per mi molt important, que és el seu interès per la gramàtica comparada. El seu discurs d'entrada a la Real Acadèmia de Buenas Letras de Barcelona, ho dic en castellà perquè és com està publicat, quan arriba, primer parla doncs, de fonètica, i quan arriba a la part de la frase, que seria la sintaxi, tria unes quantes construccions sintàctiques del català i del castellà per comparar-les. Aquestes construccions són la concordancia de participio, los verbos copulativos, los subjuntivos de subordinació, que era un tema que li preocupava i que anava sortint periòdicament, los adverbios pronominales, sobre els quals ell havia fet la tesi doctoral, els relatius, les preposicions i els adverbis utilitzats sense la preposició, del tipus dins de la casa, dentro de la casa. És interessant perquè Badia té una preocupació per fixar en quin punt es troben les llengües en la seva evolució diacrònica i aquesta comparació li permet fer una hipòtesi agosarada en certa mesura, però per ell molt, molt coherent, que era que aquestes construccions eren molt paral·leles en les llengües catalana i castellana antigues i que ha desaparegut una part del paral·lelisme per l'evolució del castellà. La gramàtica del 62, no cal dir-ho, és una gramàtica d'orientació, diguem-ne, filològica, però no ens podem deixar portar per això perquè s'aparta de les altres gramàtiques filològiques. Ell esmenta, per exemple, la gramàtica portuguesa de Vázquez Cuesta i Méndez de Luz, aquí falta l'altre nom, que també surt a la mateixa col·lecció de Gredos, però així com la gramàtica portuguesa està bàsicament orientada amb les parts de l'oració, el nombre, el verbo, l'adjetivo, Badia imprimeix un segell personal als seus tractats i s'aparta de les concepcions clàssiques quan considera que les seves reflexions demostren que aquella classificació l'encotilla excessivament. Ja s'ha parlat de la importància de les més de 100 pàgines dedicades al lèxic i, en fi, crec que és una de les parts que ha donat, diguem-ne, fruits diversos al llarg de la filologia posterior. La gramàtica del 94, aparentment, com deia, és un nou plantejament. Badia, amb la seva sinceritat, explica que ha tractat els estructuralistes, Saussure, Bloomfield, Trubetskoy, Yamsley, i que, per tant, vol inculcar-hi l'influx refrescant de les reflexions lingüístiques i gramàtics a què m'he referit abans. Però no vol, de cap manera, que aquesta influència teòrica traspuï en la seva obra. Diu que bàsicament el que ha fet és que li fessin pensar, que el fessin pensar aquestes estructures, aquestes lectures. Una altra vegada surten les seves aspiracions didàctiques, aspira a fer-ne una eina útil per a totes les persones que d'una manera o d'una altra participen en la marxa de la llengua cap a l'avenir. Està pensant també en els nous parlants de català. Som ja a l'any 94,
i diu que també té la intenció d'ajudar els qui formats en llengua castellana o en una altra llengua, la seva visió social, desitgen d'introduir-se en el coneixement i en l'ús de la llengua catalana. I el que també s'ha comentat abans i crec que és un dels aspectes importants de Badia i que en les darreres obres de l'Institut mostren com aquestes idees doncs, han anat fent saó dins la filologia catalana, mogut pel criteri de tocar de peus a terra, es fa ressò de les formes que adopta la societat d'avui a l'hora de fer servir la llengua i, sense abdicar de la doctrina rebuda, cerca d'explicar-se el perquè dels nous hàbits. Doncs aquí veiem la confluència entre el diacronista, el sociolingüista, el gramàtic descriptiu i el normativista. Aquí, bé, he posat la cita aquesta que us comentava abans. Coneixedor de tantes innovacions remarcables en les ciències del llenguatge, he deixat simplement que em fessin pensar abans d'escriure. I és cert, abans les professores que m'han precedit en l'ús de l'aula esmentaven doncs, algunes construccions flexives. Es veu que ha interioritzat el concepte, per exemple, de forma subjacent, d'elements el·líptics, però tot això apareix sempre que li interessa perquè la descripció sigui prou clara. Es considera un eclèctic i doncs, no se n'amaga, cosa que em fa, diguem-ne, una virtut. Justifica la seva obra per les aportacions teòriques noves, pel ús didàctic, per la utilitat social i diu que vol fer la gramàtica que Pompeu Fabra faria avui. I el que és interessant des d'aquest punt de vista de l'influx en la normativa, diu, està obert a solucions idiomàtiques dubtoses o no massa recomanables, salvant sempre l'entitat de la llengua correcta. Bé, no sé si he fet una petita panoràmica, però jo crec que encara que siguin coses molt sabudes, crec que són una mica l'esperit que venia el doctor Badia del que ha de guiar un gramàtic. I aquest esperit crec que doncs, l'han recollit alguns deixebles seus que són segurament virtualment, encara que no els vegi en aquesta sala, i d'altres que també eren molt estimats i que ens van deixar. I ara faré un brevíssim tastet d'algunes qüestions en les quals no he fet tant un seguiment d'on s'han anat trobant aquests conceptes, sinó de la modernitat, per dir-ho així, de l'aproximació de Badia. Ja s'ha parlat molt de la gramàtica o aquests subtítols de diatòpica i diastràtica, però crec que és molt important dins el món de la gramàtica catalana la introducció en la descripció i en la normativa de la perspectiva geogràfica i la perspectiva dels registres. No m'hi entretindré més perquè, en fi, és una cosa que crec que és molt, molt clara i com ha estat recollida en les noves obres normatives de l'Institut. Però, encara que sigui doncs, molt breument, crec que és una importància molt fonamental. També volia posar aquí una cita d'un article que pertanyia a una breu polèmica que s'havia organitzat a la revista Serra d'Or, que també crec que és il·luminador sobre, aquesta cita és il·luminadora sobre el criteri que té Badia de com ha d'interactuar la normativa i el caràcter genuí de la llengua. Diu, crec sincerament que de vegades patim massa de l'obsessió del castellanisme, sobretot quan el castellanisme encaixa dins l'estructura del català. Vull dir que per combatre amb eficàcia mots així, parla del verb entregar,
i d'altres que apareixen en aquest article, hem de tenir arguments altres que la simple etiqueta de castellanisme. Però no donem com a raó decisiva que és un castellanisme. En aquest cas hi sortiríem perdent, perquè l'estructura s'imposa a una hora o altra a la mateixa gramàtica. Crec que aquí, quan diu gramàtica, vol dir gramàtica normativa. És a dir, que el que compta és analitzar l'estructura de la llengua, més que les etiquetes o les impressions que tenim per haver-ho sentit en una altra llengua. Pel que fa a aspectes concrets, el concepte d'oració. Ara, aquest fragment ens sembla absolutament normal, esperable, amb qualsevol gramàtica, quan se'ns explica què és una oració. Constituye una oración el conjunto de elementos gramaticales que gravita alrededor de un verbo en forma personal. Això és el que expliquem a classe i ens sembla el més normal del món. Però no era el més normal del món l'any 1962, quan la major part de les gramàtiques descrivien les oracions com l'expressió d'un pensamiento completo. Per tant, Badia fa un salt i fa un salt a analitzar quins són els constituents gramaticals bàsics d'una oració. Doncs són l'expressió, un verbo en forma personal. Però va més enllà. Diu, un verbo en forma personal es la unidad sintáctica por la cual establecemos límites entre oraciones diferentes. Y es elemento oracional que implica, he tornat a subratllar, en todas las lenguas que no obligan a la anteposición del pronombre sujeto. Aquí tenim gramàtica comparada i una visió que ara doncs, també expliquem tots a classe. Fixeu-vos que el català és una llengua que pot no tenir un subjecte pronominal o un sintagma nominal davant del verb. El pot tenir a darrere o no tenir-lo. També és una novetat, això, l'any 62, entre les gramàtiques, diguem-ne, de característiques clàssiques. I, a més, hi ha un tercer punt, que és el tercer subratllat que teniu aquí, diu l'absència del subjecte o el fet que es pugui posposar té relació amb la flexió verbal. Però el subjecte, la presència, se hace necessària en casos d'ambigüedad. Una altra falca. La preocupació de Badia perquè la llengua no sigui ambigua, és a dir, per trobar solucions que ajudin a l'usuari a no haver de dubtar, buscar, regirar. Se hace necessària en casos d'ambigüedad, sea fonètica, venia, que pot ser primera persona, tercera persona, segona de cortesia, sea sintàctica, discutien ell i ella fins que ella va marxar. Aquí introdueix també un altre concepte que s'ha trobat o s'ha treballat des d'òptiques molt actuals en diferents obres de persones que són aquí a l'auditori. No? Doncs la noció dels pronoms contrastius, els pronoms en casos d'èmfasi, etc. Per tant, crec que aquí és molt important veure que la caracterització gramatical, una cosa tan simple que ell diu, primer vull explicar-vos què és una oració i a partir d'aquí ja podrem fer. Doncs a partir d'aquest concepte tan simple hi ha una caracterització molt important. Després, m'introdueix, clar, això no ho he comentat aquí, les caracteritzacions lògiques i psicològiques de l'oració, que aquestes sí que serien les més clàssiques, però ell diferencia caracterització gramatical, que és la que hem vist, caracterització lògica, subjecte i predicat, i caracterització psicològica, que és la que donaven els gramàtics de tota la vida, que ell diu, bé, i aquesta la podem detectar per l'entonació, perquè, i aquí ja no m'hi poso, perquè és qüestió de la prosòdia. Què fa la gramàtica de l'Institut? Doncs recull exactament els criteris de Badia. No? El verb és l'encarregat d'expressar la predicació, el subjecte pot quedar sobreentès, el català, el verb sol tenir dues missions, és el portador de les marques de temps i concordança i expressa l'acció, procés o estat, etc.
Bé, vaig una mica més ràpida. L'altre aspecte en el qual crec que és innovador és el tractament dels verbs ser i estar. Això és molt, molt breu i molt, molt curtet, però el que és important és que la tradició es posava molt en els conceptes de qualitat permanent i qualitat transitòria, que després, doncs, ara la semàntica moderna els ha repescat en altres una mica reformulats. Però Badia inclou o introdueix per primera vegada les nocions aspectuals de perfectiu i imperfectiu, que ara són absolutament imprescindibles en parlar d'aquestes construccions. Un altre aspecte... Tinc 5 minutets encara. Un altre aspecte que... Bona? Te'ls donem els 5 minutets. Un altre aspecte que treballa és, que m'ha semblat interessant, és el de les construccions passives. Perquè el seu tractament és molt modern en molts aspectes, també hi ha qüestions doncs, diferents. No? El subjecte pacient, ell passa del concepte vaga de pacient al concepte de resultado de l'acció. És un concepte que el podem trobar en obres del 2008 d'autors tan allunyats com lingüistes del cercle polar àrtic. Vull dir que és molt modern. La noció que les oracions passives sense agent són més freqüents i més útils que les que tenen agent. I, sobretot, dos aspectes. Es fixa en el fet que les oracions passives són estranyes, tenen una menguada acceptació en els medis populars i que tenen moltes restriccions des del punt de vista de l'aspecte, que l'introdueix d'una manera doncs, una mica amagada, per dir-ho així, diu fa de mal dir en present un pretèrit imperfect de la veu passiva una acció que s'esdevé una sola vegada i en un moment donat. Però hi encaixa perfectament una acció de la qual ens interessa la durada o la continuïtat. Per tant, introdueix les restriccions, el fet que tenen molt poc ús en la llengua popular. És molt interessant, però no m'hi puc aturar, tota la reflexió que fa sobre les passives pronominals. La comença a introduir a la gramàtica del 62 i mostra molt clarament la reflexió en la gramàtica del 94. Mostra clarament que les passives pronominals no poden portar un complement a gent, però es detén molt en reflexions sobre l'ordre i la concordança, intentant resoldre aquesta concepció que ell considera que aquestes oracions són ambigües. I en un moment donat té com una certa inclinació a pensar que potser hom podria ser una solució per treure l'ambigüitat de determinades construccions passives pronominals. Però a mi el que m'ha interessat de l'hom és una distinció que crec que també és molt moderna que fa d'aquest pronom impersonal, que ell diu clarament que és arcaic, que està en desús i que ressuscitar-lo seria contrari a l'ús de la població. Però distingeix dues variants amb un tret semàntic que considero que és molt modern. La distinció entre un hom i un que els considera indefinits, mentre que hom, diu, ja és un element, aquest expletiu me l'he inventat jo, ell diu que té únicament valor gramatical, amb la qual cosa fa una diferència entre elements absolutament buits de contingut referencial, com podria ser hom, i els que tenen encara un vague contingut referencial ni que sigui indefinit, que seria el unom. No? Aquí, per això abans la doctora Lloret ha dit que jo reia perquè m'havia oblidat de tancar la càmera.
també és molt moderna aquesta visió de l'article com a morfema flexiu i no com a paraula independent. No? Diu, encara que per tradició i per didàctica el posem com a paraules de referència, no és sinó un morfema flexiu. I ja no tinc temps d'entretenir-me, però la categorització dels termes que fa la gramàtica del 94 també és molt moderna. Hi ha les clàssiques paraules de base lexemàtica, substantiu, adjectiu, verb i adverbi, però les altres paraules estan categoritzades d'acord amb conceptes que provenen o bé de l'estructuralisme o alguns fins i tot de... podríem trobar-los una flaire de gramàtica generativa, de semàntica, etc. Les paraules de referència, per tant, l'article passaria a agrupar-se en pronoms i determinatius. Una altra cosa molt interessant, les paraules de relació i les paraules independents. És una concepció sintàctica que és molt innovadora en aquell moment i que d'alguna manera doncs, recull aquestes noves aquesta nova visió. Per cloure, jo crec que en totes la seva obra gramatical, tot i que ell, doncs, com he dit al començament, sembla que en algun moment renegui, per dir-ho així, o potser no renegui, però es distanciï de la seva faceta de gramàtic, crec que hi podem detectar totes les facetes de la seva personalitat acadèmica. El fet de fer explícita la seva formació i el reconeixement a tot el trajecte formatiu que ha fet, el seu afany didàctic, com ja he dit i ja se sap, jo no el vaig tenir de professor, però m'imagino que també s'hi traslluïa en les seves classes, i la vessant normativa, la preocupació per fer unes gramàtiques que fossin útils al moment social que vivia el país, el seu eclecticisme metodològic posat al servei de la claretat descriptiva i aquesta sinceritat que els que no l'hem conegut gaire directament en les primeres lectures fa ja uns quants dies o anys ens va sobtar, no? Explicant tot el camí que havia fet, les seves preocupacions, perquè una construcció la posava en un lloc i no en un altre, però que ara ens són molt útils per esbrinar petits matisos del seu treball. I res més, moltíssimes gràcies, repeteixo, per haver-m'hi convidat i, en fi, espero que doncs, no hagi traït l'esperit amb què Badia es va tractar a si mateix com a gramàtic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna Bartra. Has fet realment una exploració en les dues gramàtiques i també has espigolat elements que a la millor ni tan sols havíem remarcat quan normalment fem la revisió gramatical de Badia. Badia sempre deia que les dues gramàtiques eren fruit de dos encàrrecs, que si no segurament no les hauria fet. El primer de Damaso Alonso i el segon d'Enciclopèdia Catalana i concretament de Joan Carreras. I si no, no les hauria fet. Per tant, benvingudes siguin aquestes dues aportacions i moltes gràcies per la teva anàlisi tan acurada i tan ben explicada.